Traiguera i vivia un corider petit de pèl gris que es deia Tabalet, junt amb la seva mare, la Maria de cua curta. Un dia la seva mare li va dir: Tabalet, fill, has d'anar a buscar pastanagues i t'he de deixar sol. Sobretot no vull que surtis del taul. A fora hi ha molts perills i et podries fer mal. No, mare, no sortiré del taul. La mare li va fer un petó i va marxar. Adéu, Tabalet. Adéu, mare. Però el Tabalet començava a veure-se dins d'aquell cau petit. Al cap de poca estona, en aquell bosc, que hi havia un paratge molt verd, ple de flors, varen arribar unes papallones molt boniques de tots colors. Al veure la lloriguera, varen cridar: Tabalet, tabalet, hola, velles, hola, tabalet, que voleu? Surt a fora i vine a jugar amb nosaltres. No, no, la mare no
no el pou per... Al cap de poca estona, uns cavalls molt elegants que buscaven herba van arribar en aquest paratge tan bonic. I al veure la llodriguera van cridar per si havia un tabalet. Thank you.
llarga, verda i amb la boca molt oberta, se'l volia menjar d'una mossegada. Zas, zas, el conillet en un tres i no res es va trobar atrapat i va començar a cridar. Mare, mare, vine, auxili! Quan la serp era a punt de menjar-se, va arribar corrent i corrent la seva mare. La Marieta, cua curta, al veure la serp, li va clavar una queixera tan forta, nya, que la serp va deixar el tabalet i va marxar. Ai, quina! La serp va fugir molt lluny i tot seguit la mare va abraçar el seu fillet. El tabalet, avergonyit del que havia fet, va demanar perdó a la seva mare i li va assegurar... Perdó, mare, no ho tornaré a fer mai més. Tranquil, fill, ara ja no saps. Sala disfrutar.